Santi, moltes gràcies per voler compartir amb nosaltres una estona del divendres a l'Aquest any 100. El programa d'avui tocarà un dels capítols més delicats d'aquests 100 anys. Els volem explicar amb tots els ets i uts un cas que, sense exagerar, va canviar la història del Barça, la del Madrid i, de retruc, la del futbol espanyol i europeu. Un cas del que vostès n'han sentit a parlar molt. El cas Di Stéfano. I el cas Di Stéfano, com que teníem el Kubala i llavors Kubala Di Stéfano havia sigut el súmmum, que era 5 copes o 6 que va guanyar els d'allà baix, els haurien guanyat nosaltres. I això ho sabien. Va ser un fraude total del govern espanyol i de la Federació Espanyola, que se sap. Home, una estafada com una casa, però en aquella època ja ho sabíem. Aquella època i aquesta i l'altra i totes. Els més joves que ens estan veient en aquests moments potser es preguntaran tanta importància va tenir el cas, tan bo era Di Stéfano? Doncs sí, Di Stéfano ha estat un dels millors futbolistes de tots els temps. L'any 53 el Barcelona el va voler fitxar, però l'estrella argentina va acabar al Madrid. Fins a la temporada 53-54, en què Alfredo Di Stéfano es va incorporar al Madrid, el Barça havia guanyat 10 copes i 6 lligues, mentre que el Madrid només havia obtingut 9 copes d'Espanya i, atenció, 2 lligues i feia 21 anys de l'última. És a dir, el Barça 4 lligues i una copa més. A partir de la temporada 53-54 i fins l'any 64-65 amb Di Stéfano a l'equip, el balanç d'aquestes 11 temporades seria radicalment diferent. 2 lligues pel Barça i 9 pel Madrid. 3 copes pel Barça, una pel Madrid, però atenció, perquè és en l'aspecte internacional on hi ha el gran abisme. El Madrid obté 9 títols internacionals, les 5 copes d'Europa seguides, del 56 al 60, que es diu de seguida, 2 copes llatines, una petita copa del món i una copa intercontinental, mentre que el Barça en guanya tan sols 3, 2 copes de fires i una petita copa del món. Di Stéfano havia forjat la llegenda europea del gran Real Madrid. A començaments de l'estiu del 53, el Barça creia que tenia lligada la contractació de l'estrella argentina. Però per què Di Stéfano no va ser jugador del Barça si el club el tenia fitxat? Què va fer malament el Barça? Hem regirat tots els arxius on podia haver un document sobre el cas. Hem parlat amb les persones que el van viure directament i amb els seus descendents, amb els seus fills en molts casos. Hem rellegit la documentació coneguda i n'hem descobert d'inèdita. L'Aquest any 100 demostrarà, fins on hi ha estat possible, un treball de l'equip d'investigació de moltíssimes hores, de força mesos, que només la intervenció dels estaments esportius espanyols a favor del Madrid va canviar el curs normal dels esdeveniments amb un xantatge sobre el president del Futbol Club Barcelona, Enric Martí Carreto, que va arribar a ser insuportable. Estem, per tant, en condicions d'oferir-los la que, honestament, pensem que és la versió completa del cas Di Stéfano. Abans, però, hem de rebre el protagonista de l'afer. Amb tots vostès, directament de Madrid, un dels millors futbolistes de tots els temps. L'home que va canviar la història del futbol. Alfredo Di Stéfano. Por adelantado tengo que decir que vengo en son de paz. Así que no hay ningún problema. Vengo encantado a esta audición y espero que todo salga bien y todo quede aclarado. Nosaltres també ho esperem. Bueno. Alfredo Di Stéfano, 72 anys, va néixer el 4 de juliol. De julio, sí. De l'any 26. Fixin-se. 5 copes d'Europa, 9 lligues espanyoles, una copa intercontinental amb Manolo, una copa intercontinental amb el Madrid, una copa d'Espanya, 2 pilotes d'or europees, 5 pichichis amb un total de 125 gols, un campionat sud-americà amb Argentina, un campionat argentí amb el River i 3 campionats colombians. 2 campeonatos River. 2 campeonatos de River. 45 y 47. Yo tenía 47, 45 también, que fue el año que usted debutó. Sí, va ser l'any senyor. que va debutar. Pensin que aquest senyor va estar 20 anys jugant al màxim nivell. Escolti, abans que res, a vostè li deien la saeta rubia. Sí. Qui li va treure això? Bueno, cuando me pusieron la saeta rubia como un periodista argentino, creo que de la revista Gráfico, culturalmente era muy delicado, porque y cuando dijo la saeta, yo digo, ¿qué querrá decir la saeta? Porque yo no sé lo que es la saeta. Saeta hay una canción, pero claro, era una flecha. Una fletxa, sí. Y entonces me di cuenta que, claro, lo decían porque yo en esa época era muy veloz,
y indudablemente ese periodista me puso la seta rubia, ¿no? Como siempre ponen un apodo en América del Sur a los jugadors. El senyor Di Stéfano li hem ofert la possibilitat d'una traducció simultània i ens ha dit que no la volia, que ell entén el català. De fet, una seva filla és catalana, no? No, catalana no, está casada aquí. Ah, está casada aquí, ¿eh? Sí. Y usted ve de tan en tan a... Yo vengo de vez en cuando, sí. Yeah. Y después, no hay que olvidar que estuve casi 8 años en Valencia y el idioma es el mateix, parecido, ¿no? Sí, sí. I a l'espanyol? No lo hablo muy bien, pero lo entiendo bastante. Entenc perfectament. Molt bé. Deia que abans d'entrar en el cas Di Stéfano, pròpiament, hem de rebre dues persones que ens ajudaran a entendre el context polític i econòmic en què s'emmarca el fitxatge frustrat d'Alfredo Di Stéfano pel Barça. L'un és advocat i ha estudiat i ha escrit molt sobre la burgesia catalana i l'altre ha tingut més de 35.000 alumnes, ha estat rector de la Universitat de Barcelona i directiu del Barça. Rebem els professors Francesc Cabana i Fabià Estapé. Sí, ja ho faig, ja. Com vols fer jo? Allà. Fredo! Si són tan amables... Senyors Estapé i Cabana, gràcies per venir. Yo no sabía que iban a estar en el programa, estaba charlando con ustedes ahí. Claro. Pero bueno. El professor Estapé ha vingut amb la corbata del Barça i amb l'insígnia d'or i brillants, com li agrada tant de portar. Guanyat amb 2 lligues, xaval. Amb 2 lligues. Professor, comencem bé. Escolti'm, l'opinió pública va viure apassionadament tot el procés del fitxatge de Di Stéfano? I amb una certa recança, Una certa recança. llàstima i fins i tot certa llàgrima final. Ja. Senyor Cabana, la gent d'aquí hem sentit abans, clarament a l'enquesta, que ho va viure com un robatori, i així ha passat de pares a fills. I ho va ser-ho, no? Sembla, no? Vaja, per la impressió que tinc jo i pels coneixements que tinc jo, doncs, un robatori, diguem que va ser una malifeta. Ara veurem exactament com va anar. Comencem per presentar-los els protagonistes de la història. Són aquests, el jugador, Alfredo Di Stéfano, evidentment, el president del Barça, Enric Martí Carreto, el president del Real Madrid, aquí el tenen, Santiago Bernabéu, l'advocat i negociador del Barça, Ramon Trias Fargas, el secretari tècnic del Barça, Josep Samitier, i el president de Millonarios de Bogotà, Alfonso Senior. Hem dit que els explicaríem la història del cas a partir de 4 preguntes. I és en aquest moment que jo goso demanar-los, si és possible, si poden, si a casa no hi ha gaire soroll, que ara, a partir d'ara, seguin tranquil·lament davant del televisor i que escoltin tan atentament com puguin els detalls d'aquest autèntic col·laborador. 4 preguntes. Comencem per respondre la primera. Què va fer bé el Barça? El equipo de los Millonarios de Bogotá y el del Real Madrid irrumpen en el estadio de Chamartín para enfrentarse en otro partido de fútbol que conmemora también el cincuentenario. A los 34 minutos, un magnífico pase de Baez lo aprovecha Di Stéfano para marcar el segundo gol. Todo el primer tiempo se resume en una asombrosa... El Barça s'interessa per primer cop per Alfredo Di Stéfano al març del 52. Di Stéfano és a Espanya amb el seu equip, el Millonarios de Bogotà, participant en els actes commemoratius de les bodes d'or del Real Madrid. L'objectiu és substituir Kubala, a qui han diagnosticat una tuberculosi. Llegan a la estación de Mataró los jugadores del Club de Fútbol Barcelona, que en el Parque de los Príncipes de París ganaron la Copa Latina. Amb Kubala, el Barça ha guanyat la Lliga, la Copa Llatina, la Copa Martini Rossi i la Duarte. És el Barça de les 5 copes. El Real Madrid, en canvi, només obté la petita Copa del Món. El Barcelona és el dominador indiscutible del futbol espanyol i està considerat el millor equip europeu. Es preveu que el regnat sigui llarg, però cal trobar algú per suplir Kubala.
El president del Barça, Enric Martí Carreto, encarrega la feina al secretari tècnic, Josep Samitier, que ja fa temps que té controlat Di Stéfano. Parla amb ell i el convenç. Martí Carreto entra en contacte amb el president del River Plate i arriben a un acord. Per 4 milions de pessetes, Di Stéfano serà jugador del Barça a partir del 15 d'octubre del 54. Si el vol abans, s'haurà d'entendre amb el Millonarios. A començaments del 53, Kubala es recupera sorprenentment després d'un hivern de repòs a Monistrol de Calders. Kubala torna a l'equip el 22 de febrer. És el mateix jugador d'abans. El Barça torna a guanyar la Lliga i la Copa. No hi fa res. Els tècnics del club blaugrana creuen que amb Kubala i Di Stéfano el Barça serà imparable. Aquella mateixa temporada, el Real Madrid tampoc no guanya cap títol. La primavera del 53, el fitxatge de Di Stéfano està ben encarat. Ha tancat l'acord amb el River Plate i es disposa a obtenir els drets de cessió que té el Millonarios de Bogotà per un any més. El Barça ha interpretat correctament la situació jurídica de Di Stéfano i s'ha avançat a tothom. Els primers contactes amb el Millonarios els havia fet Samitier, però més endavant la Junta del Barcelona encarrega la negociació formal al jove advocat Ramon Trias Fargas. Trias Fargas, mesos més tard, escriurà el procés de les negociacions per la Junta del Futbol Club Barcelona. És l'informe Trias. Ya a primera vista se ve que si el Barcelona tenía en firme los derechos del River, su posición era fortísima, pues ningún equipo, como por ejemplo el Real Madrid, podría adquirir los derechos de Millonarios sobre el jugador para hacerlo actuar en sus filas, ya que para hacerlo jugar antes del 14 de octubre de 1954, además del consentimiento de Millonarios, se requería en virtud del Acuerdo de Lima, el del River o el del club que se hubiese subrogado en su lugar, en este caso el Barcelona. El 19 de maig del 53, el River Plate confirma per carta el traspàs de Di Stéfano. El Barça considera que Di Stéfano ja és jugador seu i el fa venir a Barcelona. I arriba el 24 de maig acompanyat de Samitier. Volen fer-lo jugar immediatament. Només cal que Millonarios els vengui els seus drets. Trias Fargas comença la negociació amb l'equip colombià i escriu al seu pare que viu a Bogotà i li fa d'enllaç. Barcelona, 2 de junio de 1953. Querido papá, en cuanto a lo que me dices de que es posible que Millonarios se conformara en calidad de arreglo total, incluyendo las deudas del jugador, con la suma de $25.000, debo manifestarte lo siguiente. Primero, creo que esta cantidad es excesiva. Segundo, en cuanto al traspaso de la ficha, creo que $12.000 sería lo que el Club de Fútbol Barcelona pagaría a gusto. Millonarios pide la luna por Di Stéfano, dicen en Caracas. $40.000 por el pase del jugador Di Stéfano. Un partido ofrece el Club Barcelona. $3 por ese autógrafo del presidente de Millonarios? És caro, no vale más que hasta octubre del 54. El president del club colombià era Alfonso Senior. Senior es refugia en la paraula donada al president del Real Madrid a les bodes d'or del club i nega ara haver negociat mai amb el Barça. Discusiones no hubo de ninguna naturaleza. La diferencia era de que había un compromiso con Santiago Bernabéu de parte mía que yo tenía que respetarlo porque ha sido mi manera de ser toda la vida así, de respetar los convenios que haga uno, aún verbalmente. Yo tenía, si Santiago Bernabéu hubiera dicho renuncio, hubiera jugado en el Barcelona. Enseguida hubiéramos llegado a un acuerdo porque no queríamos perjudicar los intereses de Alfredo. No és cert. No és cert que Millonarios no hagués negociat amb el Barça per haver donat la paraula a Santiago Bernabéu. La directiva de Millonarios va negociar primer amb Trias Fargas i després amb la directiva del Barça. Fins i tot per telegrama, Millonarios i River Plate intenten posar-se d'acord amb la transferència de Di Stéfano. De fet, Alfonso Senior comunica amb aquesta carta al pare de Trias Fargas que accepten negociar el traspàs de Di Stéfano. Nuestra junta directiva ha fijado la suma de $40.000 como valor de la transferencia del jugador Alfredo Di Stéfano, previa a la cancelación de la suma que dicho jugador nos adeuda.
Seguidament, Sènior comunica al president del Futbol Club Barcelona que nomena l'exjugador blaugrana Josep Castillo delegat seu a les negociacions pel traspàs de Di Stéfano. Es portador de la presente carta don José Castillo y García, con amplios y plenos poderes para tratar lo relacionado con el convenio a que tanto ustedes como nosotros deseamos llegar respecto a la transferencia del jugador Alfredo Di Stéfano. El Barça es desplaça a Caracas, Veneçuela, per jugar la petita Copa del Món. L'equip és rebut pels catalans residents a Caracas amb tots els honors. La directiva del Barça, amb Martí Carreto al capdavant, aprofitarà el viatge per acabar de negociar el traspàs de Di Stéfano amb el Millonarios. Els clubs no es posaran d'acord per diferències econòmiques. El Real Madrid ja s'ha ficat pel mig. Està disposat a pagar el que demana el club colombià, però Alfonso Sènior continua negociant amb el Barça. Castillo escriu a Trias Fargas i reconeix que Sènior està esperant una resposta del Barça abans de negociar amb el Madrid. A pesar que hubo una oferta del Madrid a última hora que era muy halagadora, Sènior mandó un cable a Bernabéu diciendo debía esperar el resultado de nuestras conversaciones en Caracas, haciendo así honor a su palabra. En conclusió, doncs, el Barça va interpretar bé la situació jurídica de Di Stéfano. El jugador argentí pertanyia al club River i aquest club va tancar ràpidament el fitxatge. Seguidament va establir negociacions amb el Millonarios colombià per avançar la incorporació de Di Stéfano la temporada 53-54. Però si el Barça havia actuat bé, per què Di Stéfano no va ser jugador blaugrana? Què va fer malament el Barça? El juliol de 1953, l'equip del Barça és a Caracas, Veneçuela, disputant la petita Copa del Món. Al capdavant de l'equip hi ha el president Enric Martí Carreto i el secretari Eusebi Llença. Tenen la missió de tancar el fitxatge amb el Millonarios. Si a Caracas el Barça accepta les demandes de l'equip colombià, Di Stéfano serà jugador blaugrana. Però la directiva del Barcelona s'equivocarà d'estratègia. Tota la negociació amb el Millonarios es basa en el convenciment que els directius colombians cediran perquè necessiten els diners i perquè, si no ho fan, es quedaran sense jugador i sense diners. És el que li explica Ramon Trias Fargas al seu pare en una de les seves primeres cartes. Com t'he dit, Di Stéfano i River Plate estan entesos definitiva i irrevocablement amb el Barcelona. Ara bé, no sé quin lío exactament hi ha amb els Millonarios ni quins drets tenen aquests. Sigui com sigui, entera també, i transmet aquesta proposta. Di Stéfano es queda amb el Barcelona, passi el que passi. Si per dificultats amb els Millonarios no pot actuar de jugador, actuarà d'entrenador. Però això sí, a Bogotà no hi tornarà a posar els peus. Que tingui present Millonarios que el Club Barcelona és prou poderós econòmicament per tenir un jugador de $2.000 mensuals 10 anys sense jugar. I que amb els problemes de prestigi que s'han presentat, no dubtaria en fer-ho així si fos necessari. Ramon Trias Fargas s'esperava trobar resistències, però confiava vèncer-les. Ho explica des de Londres, camí de Bogotà, en la carta adreçada al vicepresident Narcís de Carreras. He estat parlant amb el primer secretari de l'ambaixada de Colòmbia a Londres. És una persona molt aficionada al futbol i molt bon amic meu. Em confirma que els dirigents de Millonarios, senyors Sènior i Mortola, són un parell d'indesitjables que estan disposats a treure l'última passeta de tot arreu. Em diu, però, que dintre del club tenen dissidències i creu que hi haurà manera de forçar-los a un arreglo raonable. Temps després, Trias Fargas admet en el seu informe que s'ha equivocat. El president del Millonarios és un home meticulós i fa un càlcul aproximat dels diners de què pot disposar el Barça. No hi ha manera de forçar-los a rebaixar el preu. El caso Di Stéfano sigue sin mostrarse claro. Un directivo del Barcelona en Caracas dice que no hay aún acuerdo con el Millos. A Caracas, Millonarios rebaixa els $40.000 inicials a $30.000,
quantitat que encara és inacceptable pel Barça. No arribaran a cap acord si el Millonarios continua exigint tants diners. Davant la resistència de la directiva blaugrana, el Millonarios proposa un nou acord. Jugar amb el Barça 2 partits a Bogotà o només jugar-ne un i cobrar $10.000. Millonarios vol que el partit es disputi el 7 d'agost, dia festiu a Colòmbia. La directiva blaugrana, però, envia ràpidament un telegrama. El 7 d'agost no poden viatjar a Bogotà perquè el 10 ja han de ser a Barcelona. La nova proposta del Millonarios, però, és prou bona i el Barça intenta satisfer les seves demandes. La directiva blaugrana vol enviar un equip de suplents a Bogotà, decisió que no agrada gens als colombians, perquè consideren poc consistents els motius que dona el Barcelona per no anar-hi amb l'equip titular. El 22 de juliol, a Caracas, Josep Castillo, delegat del Millonarios, informa a Senior del fracàs de les converses amb el Barça. Ante tal situación que tengo la impresión de que ha contrariado muy seriamente a la directiva del Barcelona, que ha hecho todos los esfuerzos imaginables para conseguir un acuerdo, creo que hay que dar por completamente fracasadas las negociaciones. Asimismo lo creen el señor Martí y el señor Llensa, que venían con la ilusión de dejar satisfactoriamente zanjado el asunto. ¿Conseguirá el Barcelona alinear en sus filas a la saeta rubia? La negociació amb Millonarios ha fracassat, però no s'ha perdut encara la possibilitat d'incorporar Di Stéfano. El jugador argentí, això sí, s'haurà d'estar un any en blanc. Sobre el paper, l'estratègia del Barça no és dolenta, però no fructificarà. No obstant això, no es pot amagar que la negociació amb el Millonarios no havia començat bé. Primer perquè el Barça s'havia endut Di Stéfano a Barcelona sense coneixement previ del club colombià. I segon, perquè els delegats blaugrana van actuar amb prepotència. El jugador argentí arriba a Barcelona el 24 de maig. El primer a rebre'l és Josep Samitier, que de seguida el porta a visitar el que serà el seu nou lloc de treball, el Camp de les Corts. Els primers dies el passegen amunt i avall per la ciutat. Més d'un cop, acompanyat de Martí Carreto, va menjar a Casa Leopoldo, al nucli antic. Mentre busca un pis a Barcelona, s'està a l'Hotel Regina, al carrer de Vergara. La seva activitat esportiva, però, es limita a jugar partits de costellada. L'estiu del 53 en juga dos, el primer a Palafrugell i el segon al Masnou. Un partit de residents contra estiuejants, reforçat per algunes de les estrelles del Barça. El Millonarios va estar a punt de declarar el jugador en rebel·lia a la FIFA. Di Stéfano se n'havia anat a l'Argentina dient que a Bogotà no hi tornava i quedant-los a deure diners, gairebé $2.300. A la directiva del Millonarios no li va agradar gens l'actitud del jugador i molt menys encara assabentar-se per tercers que Di Stéfano ja estava a Barcelona. El Millonarios rep aquest telegrama del River on els informa que la transferència de Di Stéfano al Barça ja s'ha fet definitiva. Un cop haurà passat tot, Trias Fargas retraurà la prepotència amb què va actuar la directiva blaugrana. Es de todos conocido que en la última primavera el jugador Di Stéfano llegó espectacularmente a España, anunciándose con gran escándalo de prensa su propósito de vestir los colores azulgrana. Incluso a primera vista parece imprudente esta aparatosa llegada si no estaban firmemente atados, como no lo estaban, los demás cabos del negocio. Dimos vacaciones a los jugadores. Los argentinos se fueron para Argentina, el peruano se fue para Perú, los colombianos para distintas ciudades. Y cuando llegó el 15 de enero, que debían regresar para iniciar el campeonato en febrero, Di Stéfano no llegó. No llegó, entonces empezamos a investigar, y fue cuando un señor Castillo, de apellido Castillo, español, catalán, residencia Bogotá, del Club Santa Fe, por cierto, muy amigo mío, dijo, hombre, el Barcelona quiere que le transfieras
al Barcelona Alfredo Di Stéfano. ¿Y dónde está Di Stéfano? Está en Barcelona. El Barcelona lo ha llevado, le ha pagado todos los gastos para llevarlo allá. Alfonso Sènior es refereix a Joan Busquets i no a Josep Castillo. El Barça s'endú Di Stéfano a Barcelona a finals de maig i no al gener. Però tant se val. El Millonarios es queda amb la sensació d'haver estat menyspreat. A més, la presència de Joan Busquets a les primeres negociacions pot haver molestat la directiva del Millonarios. Així ho explica Trias Fargas en el seu informe. El señor Samitier encargó a un amigo suyo catalán residente en Bogotá, don Juan Busquets Baró, que obtuviera el consentimiento del jugador y enseguida el del club Millonarios. No podía haber sido peor elegida la persona ni peor llevada la negociación, por la sencilla razón de que este señor es directivo del Club de Fútbol Santa Fe, el otro club de la capital de Colombia. La rivalidad entre las dos entidades es indescriptible, y lo que es peor, la rivalidad no es solo deportiva, sino también económica. Desgraciadamente, el señor Busquets actuó más como competidor de Millonarios y agente de negocios del Santa Fe que como mandatario del Barcelona. Conclusió, el Barça es va equivocar en no acceptar les condicions de Millonarios. Ara el professor Fabià Estapé i Francesc Cabanes posaven les mans al cap de veure que Di Stéfano va estar a $10.000 i un partit a Bogotà de jugar amb el Barça, que era una oferta realment molt bona. Esclar, a toro passat, com hem dit abans, és molt fàcil jutjar les coses, però en aquell moment sembla increïble que no s'acceptés aquesta oferta, no, senyors? Jo trobo Antoni, és un desastre increïble aquella gestió d'aquella directiva. Perquè al marge del que hàgim de dir, del que es va fer des de Madrid a les altes instàncies i estaments, aquí no es podia fer pitjor. Perquè la miopia, ho contava el Francesc abans, d'una certa burgesia que durant anys i anys ha usurpat o ocupat, és igual, la directiva del Barça ens ha portat això. L'estratègia triada era bona sobre el paper, però va mesurar malament les seves forces i les del club colombià. El Barça va actuar amb prepotència, portant Di Stéfano a Barcelona gairebé d'amagat, per després tenir-lo jugant partits de costellada, com acabem de veure, com el que va jugar a Palafrugell. I és en aquest punt que jo saludo el senyor Paulí Sotelo, que és al costat de la B aquesta nit. Bona nit a tots dos. Bona nit, senyor Paulí Sotelo. Vostè va jugar amb Di Stéfano a Palafrugell. Sí. Passa que jo vaig ser suplent de porter, no? Ah, vostè era porter suplent. Sí. Qui jugava contra qui, exactament? Perdó. L'amateur del Barça, perquè llavors la Junta del Barça i el Palafrugell hi havia molt bones relacions, no? I va venir l'amateur del Barça a jugar a Palafrugell. I en Pepe Samitier va portar don Alfredo Di Stéfano i va dir, diu, que jugui un rato amb vosaltres. Amb el Palafrugell? Sí, amb el Palafrugell, per igualar amb un camp les de terra. forces, no? Un camp de terra. Un camp de terra, m'imagino. Què tal va jugar Di Stéfano aquell dia? Un monstre del futbol mundial. Jo no havia vist mai una persona, un jugador de futbol, de l'èlite d'ell, que tant era davant com a darrere, treballant, vull dir, jugant. Va marcar algun gol? Va marcar un gol d'Esperó, espantós. Espuela, Esperó? Sí, sí, me'n recordo perfectament. Ja. I va haver-hi un penal, no? I va haver un penal, i esclar, tots van dir que el trigui Alfredo, no? I ell va dir, no, diu, jo sóc un invitat, i traer-lo ustedes. Ja. I el va tirar en Joan Güell, que era un interior molt i molt bo, Pau descansi, i va marcar, no? De tot el que... Gràcies, senyor Paulí Sotelo, per haver vingut. Hi ha un detall molt important, de tota manera, que no vull oblidar-me'n. Di Stéfano, en aquell partit, no es va posar la samarreta del Barça, doncs. No, la del Palafrugell. Va jugar amb la samarreta del Palafrugell. I com se va dutxar, si és que puc dir-ho, com a l'acabar el partit, a mitja part, en Pepe Samitier diu, Alfredo, ya te puedes duchar. Y él dijo, yo cuando me pongo, como he visto de corto, es para jugar 90 minutos. Sí. Y acabat el partit... Acabat el partit, per dutxar-se, no? Clar, nosaltres, abans, 46 anys darrere, no en gastàvem de sabó. Bueno, no és que anéssim... Ja l'entenc. Però... que es dutxàvem, no? Normal. Ja ens rentàvem bé a casa. Sí, home, sí. I ell diu, no tenéis jabón? I nosaltres vam dir, no. Diu, ir aquí a los millonarios del Barça, que ellos tienen. A los millonarios del Barça. Sí. I el delegà va anar a buscar una pastilla de sabó Eno de Pravia. Sí. Llavors no hi havia... Està fent propaganda, diu. Senyor Sotelo, moltes gràcies per la seva amabilitat, per haver recordat això per nosaltres. Queda clar, per tant, que Di Stéfano aquell estiu no es va posar la samarreta del... Quería hacer una... Digui.
Deixi'm acabar de dir que vostè aquell estiu no es va posar mai la samarreta del Barça, Això és important. Yo estuve el año pasado, hace 2 años, en Peratallada, y estaba dominando y iba con mi familia, y fuimos a dar una vuelta a conocer el pueblo muy bonito, toda la región de Gerona, y resulta que voy a un bar, y estamos jugando a la baraja, y aparece un señor, me dice, Alfredo, dice, ¿cómo está? Yo juego con usted. Digo, ¿dónde? Me dice, aquí en Palafrugell. Y efectivamente, jugaba de extremo izquierdo, muchacho joven, y resulta que le digo, no me acordaba, y entonces saca la cartera y tenía una foto del partido, que me la dio, que yo no me acuerdo cómo se llama, era extremo izquierdo. Turró, sí, Turró. ¿Turró? Turró. ¿Turró? Sí, Turró. Bueno, un saludo para él. Molt bé, doncs una salutació per en Turró. Escolti'm, hi ha qui apunta que un altre error del Barça en tota aquesta negociació va ser que a mitja negociació del seu fitxatge no se li renovés el contracte a Josep Samitier, que era secretari tècnic del club. I que això, tenint en compte que va ser ell que el va portar, la seva frase de «yo he venido aquí a fichar por Pepe Samitier», que això va perjudicar perquè Samitier va acabar sent secretari tècnic del Madrid. ¿Qué cree usted? Yo de todo esto me estoy yo enterando, ¿no? Prácticamente. Yo no sabía que era tan famoso con este lío de la contratación, ¿no? Pero yo estoy viendo aquí cosas que yo ni me lo imaginaba, porque yo siempre he pensado, digo, ¿dónde está la gente que cuando yo estaba aquí me quisieron hacer el contrato? Porque llegó un momento dado, que aquí estamos hablando demasiado, el señor el presidente millonario. El presidente millonario, actuando como actuó era un cara dura. Porque yo fui a Millonario gratis. Y entonces él después quiso hacerse un dinero. Yo pienso que él, aparte del dinero que pedía, él mangoñaba otro dinero por otro lado. ¿No? A ver si me entiende. Sí, sí. Por lo tanto, yo me imagino que ya desde esa época ya la gente mangoñaba con los futbolistas. Pero lo que me llama la atención es que hacen intervenir a Pepe Castillo, porque Castillo estaba viviendo una pensión conmigo. Vivía él, estaba casado con la mujer se llamaba Paquita y tenía un chaval, un niño que se llamaba Carlito, que me acuerdo toda la vida. Y vivíamos en una pensión, y él era el técnico del Santa Fe. Era muy amigo mío, el catalán. Buenas personas. Ahora, que le han dado a él la gestión, a mí me parece raro. Yo la primera que me entero que Castillo hacía la gestión. Yo sabía que Busquets le había dicho a Samitier que era un valor que podía jugar en el Barcelona. Ahora, de todo esto que estamos hablando, perdona que le interrumpa a todos ustedes. No, por favor. Es que cuando el Barcelona, yo cuando llegué aquí, Kubala me recibió fenomenalmente, los muchachos del Barcelona extraordinario, yo estuve en entrenamiento con ellos, hasta que la delegación de deportes me prohibió entrenar. Ara vindrà això, senyor Di Stéfano. Pero bueno, yo le quiero decir que llega un momento que el dueño de la muchacha no sabe cómo viene el asunto. Això passa. Hem dit abans que la directiva del Barça es va equivocar en la negociació amb Millonarios. Afegirem ara que l'error més greu, però al mateix temps més comprensible, va ser no saber preveure la magnitud que agafava el fitxatge d'aquest senyor. Van arribar a intuir-la, però van fer curt. Tercera pregunta, hem dit que n'hi havia 4, del cas Di Stéfano. Va ser aquest cas una qüestió d'estat? En els anys 50, el context polític no afavoreix el Barça, que ha guanyat la Lliga i la Copa 2 anys seguits. Hi ha tots els condicionants perquè el fitxatge de Di Stéfano es converteixi en una qüestió d'estat. La directiva del Barça tem alguna mena d'interferència i per això els telegrames i les comunicacions es fan en clau. Millonarios Clínica Marley. Fútbol Club Barcelona. Laboratorios Leti. Di Stéfano Roca. Permiso Roca. Clínica Niega. Ejemplo, asunto Dulce. Dicho María, conforme 8 días por Bell haciendo cesión a Ricardo. Traducción, asunto Di Stéfano. Dicho Millonarios, conforme $8.000 pagados por Bell haciendo cesión a River Plate. Trias Fargas li explica al seu pare la dimensió del cas.
13 de maig de 1953. Volgut papà. Com tu saps, el Futbol Club Barcelona s'ha entès amb el jugador de futbol Di Stéfano i amb el seu club argentí, el River Plate. Segons sembla, el Madrid també li anava al darrere, però el Barça li ha pres la delantera. El futbol en aquest país s'ha convertit en una cosa molt important, doncs és l'única manifestació col·lectiva en la que es manifesta el regionalisme. De resultes d'això, el problema Di Stéfano és avui en dia un problema nacional. Per això la clave del telegrama, doncs els telèfons estan intervinguts per ordre de Madrid i s'ha de portar tot com si fos un problema d'estat. Aquell any, el periodista i dibuixant Joaquim Montañola col·laborava al programa de Ràdio Espanya Coses que passen. La consigna era que no es podia parlar del Di Stéfano. I jo, en el meu programa, em vaig posar a parlar d'un senyor que no es podia dir el nom, perquè era més val no dir-ho, perquè això podia causar problemes a la meva salut, anava insinuant, i aquest senyor tal cosa i tal altra, i bueno, però ara, definitivament, d'aquest senyor, que era argentí, que és això, doncs ara ens posarem a parlar-ne. I llavors vaig tancar el micròfon i vaig estar un minut sencer, sense dir res absolutament. I l'Agustí Rafel, que era un locutor que estava al costat meu, m'anava indicant, home, no fotis, que... indicant que era una barbaritat, perquè sense sortir res en l'aire, i a l'acabar el minut, que on tenia com jo un minut de silenci del futbol, doncs dic, bueno, doncs jo ja els he explicat tot el que es podia explicar d'aquest senyor. Per tant, ja no en parlaré més. El Barça era hegemònic, era el número 1, era el millor equip del món, sens dubte. I aleshores és quan es produeix el fitxatge del Di Stéfano. I això, evidentment, en una època política en què el règim era el que era, doncs el règim no tolera que el Barcelona reforci amb el Di Stéfano en el Koala, que probablement eren els dos millors jugadors del món en aquell moment. És cert, el precedent del fitxatge de Kubala ha posat en estat d'alerta el president del Real Madrid, Santiago Bernabéu. Uns anys abans, el Barça havia fitxat Kubala avançant-se al Madrid. L'amistat de Samitia amb el general Franco va fer que el dictador agilités la nacionalització de Kubala. En el cas Kubala, el Barça va jugar net, però Santiago Bernabéu no ho va pair mai. Y a mí me lo dijo Santiago Bernabéu, me lo dijo a mí personalmente, los dos, con Saporta ahí, me lo dijo, no me dejes hacer lo que me hicieron con Kubala. A finals de juliol, el Real Madrid ha tirat pel dret. Ha pagat els $30.000 que demanava la directiva del Millonarios. També ha obtingut un preacord amb el River Plate per si el Barça no fa efectiu abans de l'11 d'agost el pagament a què s'ha compromès. La directiva blaugrana no s'espera a l'últim dia. Fa el primer pagament de 900.000 pesos el 7 d'agost i paga el milió de pesos restant una setmana més tard. Finalment, el Barça obté el traspàs de Di Stéfano. També mira de rectificar la negociació amb Millonarios. A començaments d'agost, la directiva blaugrana accepta pagar els $30.000 que demana Millonarios i diposita els diners al Maduro Ancuriels Bank a Curaçao. El Barça creu haver guanyat. He venido a jugar al fútbol, no a discutir, dice la saeta rubia. Insisto una vez más que vine a jugar con el Barcelona. Però el Real Madrid ja té els drets de cessió de Millonarios i no es fa enrere. El 24 d'agost entra en vigor la nova normativa de la Delegació Nacional de Deportes que prohibeix noves incorporacions de jugadors estrangers al futbol espanyol. És un cop baix fulminant. Al Barça ja no li val esperar-se a l'octubre del 54. La prohibició de contractar estrangers pretén forçar el Barça a una entesa amb el Real Madrid per compartir el jugador. El vicepresident del Barça, Narcís de Carreras, escriu de seguida al representant del club a Buenos Aires, Pedro Aguilera. Al ver el Madrid que no podía fichar Di Stéfano, ha conseguido que la Delegación Nacional de Deportes prohibiera la contratación de jugadores extranjeros. Nosotros nos defendemos con todas nuestras fuerzas y estamos seguros que la justicia resplandecerá de nuevo. Només 5 dies després, li escriu aquesta carta amb un to totalment diferent. El asunto Di Stéfano se ha puesto muy feo.
Contra todo sentido de justicia, el acuerdo de la Delegación Nacional de Deportes es dictado exclusivamente para evitar que Di Stéfano jugara en el Barcelona. Puedes tú comprender la situación que nos ha creado este hecho y estamos ya en tratos con otros clubes extranjeros para traspasarlo. En definitiva, no ha sido más que una maniobra del Real Madrid que ha causado en Barcelona una profunda indignación. Conclusió. El cas Di Stéfano es va convertir en una qüestió d'estat. El Madrid s'havia dormit amb Kubala i el Barça, l'equip que ja llavors representava Catalunya, era el dominador indiscutible del futbol espanyol i un dels grans d'Europa. I el seu regnat es preveia llarg. Santiago Bernabéu no volia que li passés amb Di Stéfano el mateix que amb Kubala. Determinades personalitats del règim estaven disposades a impedir com fos que el club que havien perseguit per separatista es consolidés dins i fora d'Espanya. Arribaria el règim fins a l'extrem de fer xantatge? Aquesta és la quarta pregunta i la definitiva. Hotel Palace, Madrid. La Delegación Nacional de Deportes ha convocat el president del Barça, Enric Martí Carreto, per resoldre la situació contractual de Di Stéfano. Ja fa més de 6 mesos que el Barça està fent tràmits per incorporar el jugador argentí a l'equip. Enric Martí Carreto arriba a la ciutat el 10 de setembre de 1953. Durant la seva estada, el president del Barcelona serà sotmès a pressions duríssimes perquè accedeixi que Di Stéfano jugui amb l'equip blanc. El Martí Carreto era el president del Consorci Algodoner. Tenia moltes relacions amb Madrid, amb fiscalia de tasses, amb importació i exportació, i com que a Madrid estaven maniobrant perquè anés al Madrid i no vingués a Barcelona, a mi em fa l'efecte que va haver alguna pressió. Van haver-hi insinuacions. Es va insinuar que com que aleshores els industrials tèxtils havien de comptar molt amb que els ajudés el Ministeri d'Indústria, amb les importacions de cotó, amb les importacions com a compensació d'exportacions de manufactura, tot això, i li va insinuar que això els podia tocar el rebre. Això el Martí Carreto es va espantar. Ell era un home espantat de perdre el que realment sabia fer, que era tirar endavant la seva indústria. El van amenaçar, possiblement. Qui? No ho diré. Però se'n va sortir molt bé. El president Martí Carreto el van cridar a Madrid, el van tacar en el despatx del president de la federació, que es deia Muñoz Calero, i llavors va començar una negociació duríssima amb les amenaces. Les amenaces eren, primera, que el Barça, per fitxar el Di Stéfano, havia comès un delicte, i això era cert, que era un delicte de tràfic de divises, perquè en aquella època la moneda estrangera no és com ara, que circula amb tota normalitat. I per tant el Barça tenia un diner il·legal que el va fer servir per fer aquesta operació. El règim està perfectament al tanto de que la indústria tèxtil necessita diners per comprar cotó i que els té a fora. I sap que el fitxatge del Di Stéfano s'ha pagat en part amb diners procedents de Suïssa. Llavors crida a Madrid en Enric Martí i quan compareix allà es troba en que el volen detenir, l'amenacen amb detenir-lo si no accepta el tracte que li ofereix la Federació Espanyola i que procedeix a aquesta comissió que hem dit, i aleshores Martí no cedeix, evidentment, al principi, però les pressions que va són més fortes, són pressions molt fortes, psicològicament molt fortes, crec. Home, es va espantar molt, perdoni, però me va fer que tots els que estem aquí ens hauríem espantat si tornéssim a ser. Eren gent dolenta. Va anar a la Delegació Nacional d'Esports, que era el general Moscardó, el delegat d'Esports, que no era pro-madridista ni pro-barcelonista. Era un home enamorat de l'esport, perquè havia sigut el primer director de l'Escola d'Educació Física de Toledo. I aquest va pensar que l'opció, allò de dir la meitat per cada un, El cap d'esports llavors era el general Moscardó, que era l'héroe de l'Alcázar de Toledo, i aquest home telefonava
en aquest despatx on tenien tancat en el president i telefonava cada 5 minuts i amb veu imperiosa pròpia d'un militar de la corda d'aquell, dient que todavía no està arreglado esto no se puede tolerar, i tot això, i aquell home es va espantar. I aleshores Enric Martí truca a Barcelona en el vicepresident, que era el meu pare, que a més era advocat de moltes indústries tèxtils, era del ram tèxtil, i advocat d'Enric Martí. El crida amb la doble condició de vicepresident del Barcelona i de persona executiva dins del Barcelona i d'advocat. I aleshores el meu pare se'n va a Madrid i li diu no firmi res abans que jo arribi. Llavors el meu pare, a través d'una institució que es deia la Caixa de Jubilacions, tenia moltes relacions amb gent, sobretot del Ministeri de Treball, perquè la Caixa de Jubilacions de la indústria tèxtil depenia del Ministeri de Treball. Però quan arriba a Madrid, el meu pare es troba que Enric Martí ja ha sigut sotmès a una pressió tan brutal psicològica que ha acceptat o ha firmat contra la seva voluntat i molt pressionat doncs el resultat d'aquesta comissió. Setmanes més tard, Narcís de Carreras explicarà a Pedro Aguilera, representant del Barça davant el River Plate, detalls del xantatge a què va ser sotmès Enric Martí Carreto a la reunió de Madrid. Enrique Martí es una excelente persona, honrada a carta cabal y de un barcelonismo indudable. Uno de los argumentos que emplearon fue el de mostrar la fotografía en la que tú estabas abonando el último plazo al River, recordándole que el pago no se había hecho siguiendo los trámites oficiales. En una palabra, Martí se asustó y, sin consultarnos a nosotros ni a nadie, por propio impulso y dominado por el miedo, firmó la aceptación de un compromiso con el Madrid. Va acceptar de firmar el contracte més surrealista de la història de l'esport, o millor dit, de la història del futbol. I és que va acceptar que el Di Stéfano jugués una temporada amb el Madrid i una altra amb el Barcelona. Com pot comprendre, això és una situació totalment il·lògica i surreal. El Madrid va encaixar el cop, va dir bé, probablement perquè tenia menys drets que el Barcelona, penso això, i el Barcelona, que absolutament creia i en la realitat tenia possiblement més drets sobre aquest jugador que el Madrid, va dir, doncs no, que em paguin els diners que m'han desembolsat i que se'l quedin. La Junta Directiva de Barcelona dimiteix com a protesta i com a senyal de dignitat, i llavors la comissió gestora que es forma abans de les eleccions, en què sortirà després Miro Sans, la comissió gestora renuncia del fitxatge del Di Stéfano per un problema purament de dignitat i perquè també se sap que el Di Stéfano al cap de 4 anys jugarà amb el Real Madrid. I a Montal, president, fa aquella cèlebre frase: per vostè es va el pollastre. I se'l queda al Madrid, dissortadament pel Barcelona. Di Stéfano ja és del Real Madrid. Dies després que Martí Carreto hagués signat el pacte per compartir el jugador, la Delegació Nacional de Deportes acceptava tots els estrangers que estiguessin en tràmits de gestió abans del 22 d'agost. Tots els fronts que s'havien obert perquè el jugador argentí no es posés la samarreta blaugrana havien donat els seus fruits. El 14 d'octubre, coincidint amb un Madrid-Barça, la comissió gestora renuncia oficialment a Di Stéfano. L'estiu del 53, la família de Martí Carreto havia viscut un autèntic drama. Les pressions i les amenaces eren constants. L'episodi de Madrid només n'és el desenllaç. El net de Martí Carreto, Enric Vidal Ribas, recorda bé l'ambient familiar d'aquells dies. Recordo diversos comentaris en diferents moments que em van impressionar. Jo era molt petit, em va impressionar bastant el que ell deia, i en resum el que va dir és que havia sigut una pressió personal extraordinària i insuportable, que inicialment va intentar aguantar però finalment va llançar la tovallola. I com a contrapunt sí que podria dir que en clau d'humor en un cert moment em va dir una cosa que jo no l'he pogut comprovar, però el comentari és absolutament cert, que es va trobar amb el Bernabéu posteriorment i que el president del Real Madrid li va dir: mira, escolta'm, vosaltres em vau agafar en cubada i nosaltres hem agafat en Di Stéfano, i punt, aquí s'acaba, 1 a 1. Això és l'anècdota, diguem, en clau d'amor, que es correspon amb una pressió quasi bé dramàtica.
Sovint s'ha assenyalat Martí Carreto com el responsable del fracàs del fitxatge de Di Stéfano, influïts potser per l'informe Trias Fargas, que en alguns moments dona peu a dubtar de la voluntat de Martí Carreto de fitxar Di Stéfano. Anys més tard, Trias Fargas se'n disculparia en una carta adreçada a Martí Carreto que ha estat incomprensiblement ignorada. Barcelona, 9 de febrero de 1955. Mi querido amigo, al redactar mi informe sobre el asunto Di Stéfano lo hice con los pocos conocimientos entonces a mi alcance. La situación ahora es distinta, pues mi información sobre las intimidades del club es mucho más completa. Con base a ella no puedo por menos que reconocer que mi referido informe resulta involuntariamente tendencioso. Los hechos que refiere son ciertos, pero la interpretación que les di no. Me consta ahora que si a lo largo de todo aquel asunto actuó usted como lo hizo fue únicamente con miras a la prosperidad del Club de Fútbol Barcelona y sin consideraciones que no fueran altruistas, al extremo que no vaciló en tomar decisiones que sabía habían de perjudicarle personalmente. Doncs aquesta és la història. Senyor Di Stéfano, ¿vostè sabia que al president del Barça li havien fet xantatge? No, yo me estoy enterando ahora de muchas cosas que no sabía, ¿no? Porque lo que dije, manifesté anteriormente es que, como se dice, ¿no? Vulgarmente, que el dueño del perro era yo, ¿no? Del can, era yo. Y resulta que el que menos sabía era el propietario. Por lo tanto, yo cuando... Menos mal que yo no había firmado contrato con ninguno. Ni con el Barcelona ni con el Madrid, que si no me expulsan del mundo. Menos mal que no había firmado nada yo. Pero yo no me imaginaba jamás que hubiera pasado todo esto que está pasando, ¿no? Lo que está en los comentarios que hay, de una transacción futbolística donde yo me acuerdo que, claro, cuando se vio mal el panorama, que yo ahí, que fue la única vez que sospeché, digo, esto está muy feo, porque Samitier, el pobre Samitier, que para mí ha sido un fenómeno, ¿no? Un gran amigo, una gran persona. Samitier me cantaba a mí, y me cantaba un tango, una letra del tango que decía: percanta que me amburaste en lo mejor de mi vida. Percanta es una chica, ¿no? Una novia. Y entonces para Pepe yo era como si fuera la novia. Y él entonces decía que me muraste contra un muro que estaba apretado. Él entonces estaba acongojado, el pobre Pepe. Y yo me acuerdo que entonces a mí me llaman y me dice que tengo que ir a Sitges a ver al presidente de la Fiat. Y me vienen a buscar yo creo que estaba en la residencia Córcega, viviendo, o estaba viviendo en la calle Calpe. Caspe. Y entonces digo, ¿cómo voy a ir yo a Sitges? ¿Qué voy a hacer? ¿No? ¿Qué voy a hablar con el italiano? Lleve el pasaporte por si acaso. Yo me llevé el pasaporte, me llevó un conductor que yo creía que era Fangio, una cosa así. Me llevaba por la costa de Garraf a 200, digo, no vamos a ir al agua. Digo, oiga, ¿qué pasa acá? Y entonces digo, oiga, ¿qué? Y a la vuelta no quería venir con el tipo este. Y entonces, en esos tiempos, con lo que era la costa de Garraf. Sí, ara hi ha autopista, no fa gaire, però ara tenim autopista. Bueno. Sí. Pero entonces, a mí me extrañó, ¿no?, todo esto. Hablé con me dice que quería que me reuniera en Niza con un directivo de la Juventus. Bueno, ahí quedó. Yo me volví, no dije nada. Entonces, en ese interín se estaba dando la película El tercer hombre, de Orson Welles. Sí. Y entonces resulta que entre Martí y Narciso de Carreras, el vicepresidente, dicen que necesitaban un tercer hombre para arreglar este panorama, ¿no? Y el que estaba sufriendo era yo, porque yo no podía entrenar, no jugaba. Y digo, ¿qué viene a hacer a Europa? Digo, I escolti una cosa, vostè hauria acceptat jugar un any a cada equip? No, es imposible, ¿cómo voy a aceptar eso? ¿Cómo se puede jugar un año en un lado, otro en otro? Un día le mete un gol al Barcelona, otro día al Madrid, no puede ser eso. Vostè se n'adona de fins a quin punt era absurd això que proposava la Delegació Nacional? Yo primero que no me lo creí, ¿no? Normalmente yo pienso que no me lo... Que eso lo habrá dicho Per desgràcia és història, senyor Di Stéfano. Que yo me imagino que la persona que lo dijo no tenía idea de lo que es un campeonato de fútbol. Pero bueno, entonces me acuerdo que yo fui, que era el pasaje Méndez Vigo. Sí, on tenia el seu social al Barça. Mira si me acuerdo yo. Y entonces fui ahí y estaba el presidente y el vicepresidente. Y le digo, oiga,
ustedes están diciendo que falta el tercer hombre. El tercer hombre soy yo, a ver si arreglan este asunto. Porque si no, yo dentro de 15 días me voy para Buenos Aires, ¿qué hago aquí? Que yo tenía 2 chicas pequeñitas que estaban mi señora aquí, digo, estamos desesperados, porque mi familia me preguntaba, ¿qué pasa? Digo, yo me vuelvo, para mi tierra y después a ver cómo lo pueden arreglar. Porque este lío, ya lo sabía el Barça, que yo le dije, hay que tocar a Millonarios. Y se demoraron, y entonces aprovechó el presidente del Millonario para avisar a Madrid de que el Barcelona me llevaba a mí al Barça. Y resulta que, claro, se metió Madrid en el medio, después viene todo el asunto este político que estoy escuchando yo, que recién ahora me estoy enterando de este panorama, y espero que me regalen el casete este para llevármelo para mi casa, Probablement no hauríem de por lo fer. menos para que se oriente mis hijos y mi señora, ¿no? Segur, no s'amoïni que li farem una còpia. Escoltin una cosa. Senyors Estapé i Cabanes, hem d'anar ràpidament a publicitat. Jo els vull fer una pregunta a cada un. Una, era tan fàcil exercir aquesta pressió sobre Martí Carreto? Vull dir, els empresaris del tèxtil tenien realment la teulada de vidre? Havien de temer alguna cosa, senyor Cabana? Espanya 53, absolut intervencionisme per part de l'Estat, absoluta corrupció i absoluta política antiindustrials catalans. Segon, permets, un instrument institucional de coacció en els exportadors tèxtils catalans es deia l'Institut Espanyol de Moneda Estrangera, conegut com IEM, del qual segons més tard et diré una cosa sobre un directiu del Real Madrid que n'era el director, i es deia Alejandro Bermúdez. És a dir, el senyor que va dir compte que el Barça aquests diners per pagar Di Stéfano els té a l'estranger era, sí, el president de l'Institut de Moneda Estrangera i directiu del Madrid. ¿Y cómo pagaba el Madrid con moneda extranjera? Sí. Buena pregunta, Alfredo. Buena pregunta. Yo tengo con este exdirectivo, ya, que es, descanse en paz, Bermúdez. Yo conozco a los hijos mucho. Bueno, yo al padre, que ya no está, pero la final que hubo en el año 30 de junio del 58, se lo viene ahora, Bernabéu, Real Madrid, Athletic Bilbao, primera vez que en final de la llamada Copa del Generalísimo se jugaba en el Bernabéu, por la primera jugada, digamos, del mundo se aporta, me lo contó Guzmán, el presidente de Bilbao, nos hace jugar en Madrid, eso no puede ser, que sea en Valencia o en Barcelona. Aquí, porque el Generalísimo no se puede desplazar, que mañana de pescar o cazar, no sé qué. Entonces, fui invitado al palco, ganó el Bilbao por 0-2, Arieta, te acordarás aquel día. Sí, Los vascos, 0-2. No ganaron, sí. Pero por pelotas, dijo Guzmán, pues nos hacen venir aquí, pues vamos a ganar. Por clase no, pero por pelotas sí. Lo dijo Guzmán. ¿Y usted le iba a decir una cosa? Ha ganado siempre por eso lo del Exacto, Bilbao, ¿eh? lo único. Y entonces Porque Arieta, fuera fútbol, bastante nada, mal. ¿te acordarás que Arieta dio toda la vuelta al campo llevando a Gainza encima? Y entonces salía, yo estaba y aquel día invitado, la única vez que fue, y al salir don Alejandro Bermúdez, yo no pude más y le dije, don Alejandro, sin divisas ni compensación, que era la martingala que usaban. Exportabas y te daban derecho a importar un Pegaso. Exportar los mandarines te daban derecho a importar algodón, etc. I con aquello se manejava tot. És evident que vostè va ser feliç al Madrid, però probablement també hauria sigut feliç al Barcelona? Yo pienso que sí, ¿no? Porque Barcelona tiene una buena escuadra, tenía un equipazo, grandes jugadores, tenía a Manchón, tenía a Moreno, tenía a César en ese tiempo. També vostè en el Barcelona hagués pogut ser un dels millors jugadors de tots els temps, no? No sé, mire, eso no se puede saber, pero yo pienso que sí, que podía, como condiciones, podía haber asimilado el juego del Barça, ¿no? Porque claro, hay que incrustarse en un equipo, no es fácil incrustarse en un equipo, porque muy bien, puede venir jugadores de cualquier lado, pero se puede jugar bien en su equipo, pero cuando se incrusta en un equipo que quizás fracasa por H o por B, porque no se conjunta. Però penso jo que en ese momento me podía haber ambientado fàcilment al Barcelona, no? Per nosaltres és un honor que un dels millors futbolistes de la història hagi vingut, que lamentem moltíssim que vostè no hagués vestit la samarreta del Futbol Club Barcelona, però que hem mirat d'acostar-nos a aquella trista epopeia amb tota l'objectivitat i l'honestedat de què hem estat capaços. Senyor Di Stéfano, moltes gràcies. No, muchas gracias a ustedes. Muy bonita la exhibición que han dado y verdaderamente que tengo dos amigos aquí incalculables como Flotazzi y Biosca y la mayoría de los jugadores del Barcelona, ¿no? Porque el deporte
tiene que hacer amistad, no tiene que ser desunión. Por lo tanto, sabemos que el fútbol está rodeado de pasiones y el público es el que da el marco a esta pasión, que es la rivalidad entre dos conjuntos de fama universal como son el Barça y el Real Madrid. Pero a la larga i perdura són l'amistat que queda entre els jugadors. Ens quedem amb la seva frase: jo també hauria sigut feliç al Barcelona. Alfredo, Gustau, Isidre i també als professors Cavani i Estapé, gràcies per haver vingut. I a tots vostès, bona nit i fins divendres que ve a l'Aquesta Encén, a l'homenatge a Kubala, l'home que va fer construir el Camp Nou. Els hi esperem. Bona nit.